què tal? Bé, Mira, l'altre dia una amiga meva em va dir que anant pel carrer un home se li va apropar exigint-li que es tapés, que segons ell ensenyava massa. de veritat, Sí, em sembla increïble que encara hi hagi masclisme. a mi també. Però si ho pensem bé, des dels principis dels cànons de bellesa hi ha hagut masclisme. De fet, ara que ho dius sí, perquè vaig llegir un article que deia que els cànons de bellesa han sigut creats per l'ull de l'home. Des dels principis dels temps, les dones han sofrit més per assolir els cànons de bellesa i ser desitjades per l'ull de l'home. Sí, però tot i que això passa avui en dia, cada cop els homes també estan més exigits per les xarxes socials. Com m'agradaria poder canviar-ho. Doncs de fet, sí que podem, fent un bon ús de les xarxes. El canvi està en les nostres mans. Sí, entre nois i noies ho podem canviar, només hem d'actuar. Doncs sí, què estudies? Socials una mica, que si no suspenc. Els cànons de bellesa són impossibles d'assumir i, per tant, és important que et puguis acceptar i estimar tu mateix. Si no modifiques el teu cos i el castigues passant moltes hores al gimnàs, fent dieta, operant-te, entre d'altres, no podràs aconseguir aquell cos perfecte que la societat diu que has de tenir. Però fer tot això comporta maltractar el teu cos. Aconseguir el cos perfecte no t'aportarà la felicitat absoluta. Per tant, és important cuidar-se i acceptar-se a un mateix. Ei, mireu això! Fuà! Està fortíssim! Colin, com s'ho fa? És ben difícil. Doncs segurament en moltes perspectives. Encara sigui fort no vol dir que tothom tingui de ser com ell. Sí, hi ha moltes coses millors abans que estar fort. Com què? Doncs tenir amics, ser bona gent, tenir hobbies... Sí, és veritat, però dona molta ràbia tenir la sensació que hem d'aconseguir ser tan forts com ells. Però això ho decidim nosaltres, perquè al final intentar complir els cànons de bellesa i tenir un cos perfecte només ens porta cap a frustracions. I això per què passa? Doncs perquè són impossibles d'assolir, ja que per assolir-los tenim de fer molt esport, moltes dietes, operar-nos o més coses. És impossible. Sí, amb això tens raó. Ens tenim d'acceptar entre nosaltres i respectar-nos tal com som. Va, anem a estudiar, no? Sí. Que s'ho esperem. És important que ens comencem a mirar sense filtres i acceptar-nos tal com som. Mirar-nos a través dels filtres no ens ajuda a sentir-nos millor amb nosaltres mateixes, perquè estem distorsionant la mirada. Mirar-nos i no jutjar la bellesa a l'altre és important per acceptar-nos i acceptar la resta. És la manera com entre totes podem viure millor. Ei, hola. Què estaves fent? Estava mirant aquesta foto. Sí, però fixa't-hi, té molts filtres aquesta foto. Ja, però dona igual, no? No, perquè quan algú mira aquesta foto, doncs clar, això pots anar, es compara i pensa, clar, aquesta persona és així realment, es compara i això genera moltíssimes inseguretats. Què em dius? No t'entenc. Doncs que si tu mires aquestes fotos i veus tots aquests filtres, doncs clar, que al final no t'acabes d'acceptar tu mateix i el teu cos. Tens raó, tot això és cert. I a sobre no et deixa una mirada clara cap a tu mateix i cap a les altres persones. Exacte, perquè no ets tu realment. Bueno, deixa el mòbil i anem. Sí, que hem d'anar a estudiar l'examen de matemàtiques. Els cànons de bellesa han anat evolucionant i canviant segons el país i època de la història. Per exemple, no hi ha els mateixos cànons de bellesa a Catalunya que a Colòmbia, com tampoc són iguals els cànons actuals que els de fa 40 anys enrere. Les dones sempre han estat marcades per la mirada de l'home. En totes les èpoques de la història, elles han hagut de ser desitjables per als homes, i això és el que elles han hagut de mantenir sempre. L'objectiu principal, que un home la desitgi. Abans les dones havien d'estar grasses perquè això volia dir que eren dones fèrtils. En canvi, ara, les dones han d'estar primes. A més, ara a les xarxes socials les dones s'han de mostrar amb poca roba per ser més populars i poder tenir més públic. Això és resultat del masclisme. Els homes actualment també han de mostrar que són poderosos i tenir diners. A diferència d'anys enrere, ara també es senten obligats a estar en forma i tenir un cos ideal.
Què en penseu que les noies i els nois sortin així a les fotos? Cadascú pot sortir com vulgui, Carla. Ningú és ningú per dir com algú ha de sortir a les fotos. Si ella ja es sent bé sortint així és el que importa. Creieu que les noies estem més obligades a fer servir poca roba? Sí, perquè d'aquesta manera són més populars. Cada cop més noies pengen més fotos així. Total, si vols que els nois t'admirin, n'acabes penjant. Això hauríem de trobar forma de canviar-ho. Sí, n'estic d'acord, però en aquesta societat hi ha molt masclisme. Totalment. A les noies, depenent de com ens vestim, ens critiquen i opinen molt més del nostre cos. Si un noi té molts diners i té poder, ja se'l considera atractiu. Però en realitat no és així. Per molt que un noi tingui diners, no és guapo. I si té moltes persones darrere és per interès i no perquè li agrada de veritat. Hauríem de deixar ja estar a l'aspecte de les persones i deixar que tothom sigués lliure. Les xarxes socials són importants per comunicar-nos, formen part de les nostres vides i són canals molt potents d'informació. Però alerta, també poden ser perilloses si no s'utilitzen amb vista, ja que tot queda registrat i després et mostren el que volen. D'aquesta manera, les xarxes marquen els cànons de bellesa. Molta gent es deixa influenciar, copiant pentinats, maquillatge i roba per veure's millor i estar més segures de si mateixa, perquè creuen que si es mostren com els influencers encaixaran millor en la societat. Ei, què fas? Mira l'Insta. Tu creus que els cànons de bellesa i l'autoestima tenen alguna a veure amb les xarxes socials? A veure, jo crec que sí, perquè actualment tots estem superenganxats a les xarxes socials i jo crec que això fa que tothom es compari. Jo què sé, tu veus una influencer per Insta i et compares amb ella creient que allò és la realitat. Llavors això fa que tinguem inseguretats. Sí, i a més, la gent no es dona compte que darrere les fotos sempre hi ha edició o filtres o qualsevol cosa. A part, tu no creus que tot això també és un negoci com relacionat amb els físics de la gent? Sí, perquè una influencer li paguen per fer publicitat i realment tu no saps si funciona o no. Per exemple, un producte pels grans, posen una foto vella on tenia grans i una nova editada i la gent no sap si realment ha funcionat o ho han editat. Llavors la gent s'ho creu i allà és on comencen les inseguretats. Sí, i això jo crec que també fa que molta gent tingui l'autoestima baixa perquè, jo què sé, tu, la típica influencer que t'agrada, anuncia un producte i tu a ella la veus perfecta, vols ser com ella i tu t'ho compres, però potser tu no et funciona, llavors jo crec que això pot generar com problemes, trastorns alimentaris, saps? Clar, i això és el que hauríem d'intentar canviar nosaltres ara que podem els adolescents, perquè així les noves generacions no creguin que han de ser com l'altra gent i es puguin estimar tal com són. Sí, jo crec que sí. Bueno, va, tenc això i anem a fer feina. Darrere dels cànons de bellesa sempre hi ha un negoci. Et fan creure que necessites canviar i millorar el teu aspecte físic. Per aconseguir això, has d'invertir diners, sigui en cirurgies, maquillatge, roba, dieta, entre d'altres. Et fan creure que necessites totes aquestes coses i així no deixes de consumir. Per això és important ser-ne conscient, perquè d'aquesta manera és com podem canviar les coses i no consumir tot allò que ens diuen, només allò que realment volem.